Hola a tots i a totes, jo soc Míriam Pitarch i jo soc psicòloga del Centre Psicara, un centre de psicologia que es troba a la província de Castelló, concretament al municipi de Vila-real, i treballa en dues vies. Per una banda, treballa en la prevenció i la promoció de la salut i per l'altra, realitza acompanyament psicològic de manera individual. La formació que vinc a presentar-vos porta per títol Som el que pensem. Els pensaments, com molt bé sabeu, ens acompanyen en el nostre dia a dia i al llarg de la nostra vida. N'hi ha pensaments que els elegim i els portem a la nostra ment d'una manera voluntària, però en canvi n'hi ha uns altres que apareixen a la nostra ment d'una manera involuntària i que en ocasions es queden donant voltes d'una forma rumiativa i ens pot costar de vegades tindre una bona gestió d'ells. Aquest programa naix des d'aquesta intenció, des de la intenció de poder augmentar el coneixement de per què n'hi ha alguns pensaments que es poden quedar enganxats, els tipus de pensament que existeixen, així com poder donar ferramentes i pautes per poder millorar la gestió d'aquestos. Per tant, el programa es basa en, per una banda, conèixer un poquet més en què consisteixen els seus pensaments, els tipus de pensaments que existeixen, per quin motiu poden aparèixer i què puc fer jo en els moments en els que jo em trobo enganxada en uns pensaments que no m'agradaria tindre. Per tant, si t'agradaria poder millorar la gestió dels teus pensaments i tindre ferramentes per poder millorar la teua vida i així el teu benestar, t'anime a que t'apuntes al programa.